país encara necessita un temps per començar de manera consistent el procés de reconstrucció. Hi ha algun intents tímids, hi ha algun projecte que està avançant de manera, diguem-ne, parcial, però la reconstrucció global i integral del país encara no està ben en marxa. Aquest projecte el que pot aportar, també pensant en mig termini, a curt termini no hi ha miracles, no es farà cap cosa espectacular en qüestió de mesos. Això és un projecte inicialment previst per 2011-2012 i amb possibilitat de prorrogar-lo si cal, i previsibilment caldrà l'any següent ampliant l'abast i aprofundint el seu contingut. La gràcia i l'esperança que aporta el projecte és que el fet de formar gestors públics i formar formadors universitaris es vagi escampant aquest nivell de formació com a taca d'oli i li vagi produint aquests efectes de reconstrucció sòlida, diguem-ne, i sostenible del país. Aquesta és una mica l'esperança.